Moltes gràcies, Joan. Molt bon dia a tots, a diputats, a membres de l'executiva, regidors i, naturalment, als ponents i tot el públic que ens acompanyeu. Per mi és un orgull, com a presidenta de Junts, veure que avui, dissabte, gràcies a que la Federació de Barcelona organitza actes com aquests, tenim una sala plena. També totes les persones que ens estan veient en directe, amb l'enllaç que això s'està emetent amb streaming i, per tant, que, com ara ens deia el Joan, seran tot un conjunt de continguts que queden perquè tothom que no ha pogut ser avui aquí o que no ens pot seguir pugui després tornar-hi. I nosaltres hi tornem, com ara deia el Joan. A nosaltres la llengua, per nosaltres, és un tema fonamental des d'un punt de vista polític. Em sembla que probablement des de feia molts anys mai havia estat la llengua d'una manera tan evident i concreta a l'agenda política de l'actualitat més immediata, com ho és ara, i com li ha posat Junts per Catalunya. És a dir, que la llengua pateix atacs, ho sabem, vivim en un context de catalanofòbia estructural dins de l'estat espanyol i que s'ha anat incrementant d'una manera proporcional a la impunitat amb els que l'exerceixen han pensat que podien dur a terme. I, per tant, per nosaltres, la defensa de la llengua ha estat sempre, en tot moment i en cada una de les instàncies polítiques en les quals hi som, però en aquest curs polític, per dir-ho així, i el Joan ara feia esment a la primera de les jornades que vam fer i a la continuïtat que té aquesta feina per Junts per Catalunya, el català és en l'agenda política de l'actualitat, com vam veure aquest estiu en la posada en marxa de la legislatura espanyola i en les peticions que Junts per Catalunya va fer i es van produir, com va ser l'oficialitat del català, és a dir, l'ús del català en el Congrés dels Diputats, que era el pas previ, el passaport, per dir-ho així, de l'oficialitat del català a Europa, que és la mesura que no és de país, sinó que és de països catalans, perquè és una mesura que afectarà a 10 milions de parlants i tots els beneficis directes i indirectes que se'n desprendrà d'aquesta oficialitat. I, per tant, forçar l'Estat, a un estat catalanofòbic, a un estat que en lloc de protegir, alimentar i fer créixer la riquesa i la diversitat nacional i lingüística, s'ha dedicat precisament a tot el contrari, a mirar d'arraconar-la i a mirar de pressionar-la i a mirar de perseguir-la, doncs evidentment el gest de sol·licitar formalment i fer tots els tràmits per la incorporació de l'oficialitat del català a Europa és un gest insòlit i inèdit que ha fet l'estat espanyol a punta de pistola, naturalment. És a dir, forçat, no ho fa per convenciment, si no ho hauria fet fa 40 anys, quan tenia l'oportunitat de fer-ho, també quan es va entrar a la Unió Europea, i no ho ha fet. Per tant, ho ha fet ara perquè Junts per Catalunya els ha forçat. És evident que aquest és per nosaltres un compromís molt important i que és tan important com per no haver-ho engegat tot a rodar quan no s'ha complert amb la previsió que teníem. És a dir, és tan més important la feina que cal continuar fent per pressionar a l'Estat perquè el català sigui oficial a Europa, que no ha estat a la primera de canvi que ho hem deixat estar, sinó al contrari. Hi som, perseverem i, naturalment, això tindrà un determinat recorregut fins que es produeixi amb la nostra pressió constant. En les darreres setmanes, també, si acabàvem l'any, diríem, amb aquesta qüestió posada en l'agenda política, també en les darreres setmanes hem vist com amb algunes de les negociacions que hem dut a terme a Madrid, en matèria d'immigració el català també hi és present. És a dir, que per nosaltres també és molt important tenir control i poder aplicar en la població nouvinguda que arriba al nostre país mecanismes d'integració. I aquests mecanismes d'integració passen d'una manera, com saben tots els sociolingüistes clarament, per l'adhesió lingüística, l'adscripció lingüística, la tria d'incorporar-se a una comunitat territorial, que és una comunitat cultural, perquè és una comunitat lingüística. I, per tant, això també demostra, no només en les paraules, sinó en els fets, la importància que per Junts per Catalunya té la llengua catalana en l'agenda política. Mireu, ahir estàvem inaugurant el festival Tiana Negra, que és un festival
novel·la negra, el primer festival de novel·la negra a Catalunya, que arriba a la 12a edició, i amb l'Anna Maria Villalonga parlàvem del català amb una preocupació que probablement no havíem expressat en els 12 anys anteriors de la mateixa manera. I recordàvem aquestes paraules d'Antoni Badia i Margarit quan deia: tots els catalans tenim la gran responsabilitat i obligació de salvar la nostra llengua. Ja sabem que no es pot demanar que tothom sigui un heroi, però una mica heroi sí, deia Antoni Badia i Margarit. I clar, plantejar-se aquestes qüestions des d'una dimensió heroica també ens ensenya la mesura de la feina, de la comesa i de la importància de fer-la ben feta amb el guany col·lectiu que això representa. Som herois perquè tenim i ho tenim tot a la contra i per tant és per això que depèn també de cadascun de nosaltres salvar la llengua i fer-ho cada dia sense descans i en tots els àmbits. Però és evident que com a país necessitem que també siguin les estructures en les quals estem immersos i per tant les lleis que es generen des del Parlament de Catalunya els que ens donguin una empara, els que permetin posar els raïls perquè no descarrili aquesta voluntat de poder viure de manera normal i plena en la nostra llengua, que per altra banda és el que fan tots els països del món que són un estat i que tenen una llengua. Així és que la nostra desiderata és evidentment una condició de normalitat per tothom que té un estat i per tant nosaltres perseverem naturalment per aconseguir-ho. Però aquestes lleis en el nostre país va representar després de la dictadura franquista i d'aquesta transició fake en la que ens van ubicar, l'oficialitat de la llengua, considerar-la oficial i pròpia i donar-hi aquest ús preeminent a l'administració, l'any 83 amb la llei de normalització lingüística. Ja és fins al 98 que arriba la llei de política lingüística. Per tant, després d'haver-la fet oficial i d'ús a l'administració, aleshores amb la llei de política lingüística se'n regulen els àmbits que avui tractem en aquesta jornada. L'escola, els mitjans de comunicació, les indústries culturals, del qual es desprèn la vida en tots els àmbits, a la salut, als espais o a les activitats socioeconòmiques, a la salut, a la injustícia, jo sempre que parlo de la justícia espanyola hi afegeixo un prefix per motius obvis, o a la universitat, a tot arreu. Per tant, és evident que hem d'aspirar a tenir lleis i després a ser absolutament exigents en el compliment d'aquestes lleis. Si ens trobem ara com ens trobem, també és en gran mesura perquè aquests mecanismes dels quals ens vam dotar no s'han espremut, diríem, o s'han dut a terme amb tota la contundència. Abans a Maite ens trobàvem i deien no, és que cal utilitzar totes les eines que tenim, però totes les que tenim utilitzar-les plenament perquè veritablement siguin eines, perquè no siguin mesures dissuasòries o mesures fomentadores, no, perquè siguin mesures normatives, que és el que vol dir quan ens dotem de lleis que hem d'aspirar a viure en un país de drets i de deures. I drets i deures és un carril absolutament que salvaguarda tots els drets de tothom que viu en un territori i exigeix, naturalment, al mateix temps que ofereix. I jo crec que si encarrilem el debat també en aquesta dimensió del dret d'usar el català i el deure de conèixer el català per part de tothom que viu i que treballa a Catalunya en la famosa i encertada formulació del president Pujol, tindrem eines reals per poder treballar assegurant un present i sobretot un futur de plenitud lingüística que també voldrà dir de plenitud nacional. El debat dels mitjans de comunicació i l'escola és segurament el que avui en dia és més sagnant perquè veiem un procés de castellanització progressiva de la televisió i la ràdio públiques catalanes quan s'aparta d'una manera flagrant del motiu pel qual van ser creades aquestes eines, que és pel foment, la protecció i l'ús de la nostra llengua, la normalització d'aquest ús, i per tant és important veure
quina lògica imperant ha portat a fer que el motiu fos protegir i fomentar, i ara diguin, no, és que hem de mimetitzar la realitat, no? Hem de reflectir la realitat. No, no, el que nosaltres pretenem és canviar-la, la realitat, no reflectir-la, la realitat. I per tant hem de tenir una televisió, una ràdio pública sense complexes que exerceixin per allò que van ser creades. I per tant, en aquest sentit, hem de tenir en compte totes les transformacions sociològiques que hem viscut, naturalment, hem de tenir en compte el context de globalització en el qual ens trobem, naturalment, però sobretot hem de tenir una consciència que no sigui subordinada, una consciència que no sigui subalterna, i estem instal·lats encara avui d'una manera massiva en una condició subalterna i en una condició subordinada. I per tant hem de trencar aquests motlles que de vegades també són individuals i d'autoconsciència i dotar-nos de més autoestima col·lectiva, però també més exigència, sobretot, cap a cadascun de nosaltres i cap a les eines de les quals ens hem de dotar, i que en jornades com aquestes també nosaltres agafem, naturalment, moltes idees per després poder-les treballar al Parlament de Catalunya i a totes les institucions on representem a la ciutadania i treballar per, naturalment, que millori la situació del català al nostre país. Avui, abans de venir, m'he passejat a la biblioteca i m'ha semblat que el títol i, naturalment, el contingut d'aquest llibre de Joan Solà, Plantem cara, defensa de la llengua, defensa de la terra, resumia en un títol i en un subtítol l'actitud de Junts per Catalunya i l'esperit de jornades com aquesta. Després he buscat la dedicatòria que el Joan va fer en aquest llibre i també l'he volgut compartir amb tots vosaltres perquè he començat amb Badia i Margarit i això de ser una mica herois, perquè la tasca és heroica, i aquí el Joan Solà, estimat professor meu, ens deia, al meu marit i a mi, era un llibre que ens dedicava a tots dos: Laura, Xavier, sou els hereus, sou el relleu d'aquesta llengua, d'aquesta terra. Defenseu-les, que són vosaltres mateixos. I ser el relleu i ser els hereus ens converteix en aquesta lògica de defensa de la llengua, de defensa de la terra, perquè és el que som nosaltres mateixos, tots nosaltres. Així és que aquí estem, aquí comença aquesta jornada. Gràcies a tots els que heu acceptat de participar-hi i gràcies a tots els que sou aquí amb nosaltres. Endavant. Gràcies.